Almeida, és cap a la teva dreta un talet. Una mica més. Vale. Vale? Vinga. Guarda molt. Una mica, però no està tant. Vinga, agafem peu. Vinga, agafem peu. Vinga. Vinga, el pit enrere, eh? Vinga, va, dosos. Molt bé, Maria, tens la posició perfecta ara, eh? Vinga. Va. Vinga, va. Nati, ara mateix estàs perfecte, o sigui, ara quan estigui l'esquena has d'aguantar aquesta posició. Vale? Vinga, va, perfecte, perfecte, el teniu favadíssim. El teniu molt favadíssim, eh? Vinga, va. Vinga. Aquesta patinada no pot ser, eh? Vinga, va. Pots arribar a dalt, avall, avall, estar avall, no. Vinga, va. Vinga. Deixem peu, a poc, sense tot el treball. Vinga, molt bé. Vinga, agafem com un 3 ara. Obrim-la, obrim-se. Has d'assajar l'altar del castell. Deixa-se quatre. Vas a passar per el castell. Ja t'ho dic, ja t'ho dic.